Bon dia a tothom. Aquest any, com ja sabeu que celebrem el bicentenari de la creació del municipi del Masnou, us hem donat molta feina i estem molt agraïts i estem convençuts que heu fet una feina fantàstica, que sabeu quin serà el resultat d'aquests projectes que ara veurem, que ens presentaran els vostres companys i companyes, que ho editarem amb una publicació d'uns quaderns d'història del Masnou. L'escola Cata es va construir el 1905, ara fa més de 120 anys. Antigament, a l'any 1903, l'escola estava situada a una casa arrendada a l'actual carrer Jaume I. Aquesta no reunia les condicions mínimes indispensables. Llavors, l'alcalde li va proposar a l'arquitecte Bonaventura Bassegoda i Amigó, molt reconegut a l'època per les seves obres i el seu compromís amb l'arquitectura educativa, una proposta de l'Ajuntament del Masnou, que volia oferir una escola pública i gratuïta als infants del poble. L'edifici es va dissenyar amb molta llum i espais diferenciats. Tot i que avui el barri no està situat al barri Cata, el nom s'ha mantingut com a referència i símbol d'identitat. Des del primer dia, l'escola Cata es va dedicar a l'educació de primària. Al principi no era una escola mixta. Els nens i les nenes estaven separats, tant en aules com en patis, i fins i tot entraven per portes diferents. Els mestres també eren diferents i vivien a l'edifici, i tenien un director per part dels nois i una directora per part de les noies. L'edifici original tenia una sola planta. La segona es va fer entre les dècades del 1940 i el 1950 per adaptar-se a les necessitats del moment. El pati inicial era petit i senzill i amb murs que separaven els alumnes. Gràcies a les famílies es va millorar i es va convertir en una pista on jugar i patinar. Totes les escoles són importants, però aquesta escola està situada en un edifici històric, singular i amb una llarga trajectòria. Diferents generacions de masnovins i masnovines han estudiat entre aquestes parets. Nosaltres, el nostre tema que hem investigat és sobre la Rosa Sensat. El 1914 va fundar i dirigir l'Escola del Bosc de Montjuïc basada en el respecte del ritme de l'infant i el contacte amb la natura. El 1916 va participar en la fundació de l'Escola de Mestres de la Generalitat de Catalunya. El 1921, quan la Rosa Sensat va ser cridada per la Mancomunitat de Catalunya per dirigir els cursos de formació de mestres durant les escoles d'estiu. I el 1961 va morir l'1 d'octubre a Barcelona. Amb la influència de Rosa Sensat es van crear escoles més modernes, arrelades al territori, que respectaven el ritme dels infants i fomentaven l'aprenentatge actiu. Rosa Sensat és important perquè va lluitar per una educació millor, respectuosa, inclusiva, transformadora i per tots els nens i nenes. Les seves aportacions en el món educatiu estan molt presents a la nostra escola i arreu de Catalunya. Durant el segle XIX i al principi del segle XX, el poble del Masnou es va veure greument afectat per diverses epidèmies, principalment de còlera, verola, tifus i grip, amb un impacte especialment devastador entre les classes populars per la seva vulnerabilitat social i sanitària. L'epidèmia que ha afectat més al Masnou és la del còlera. El còlera és una malaltia que es pot agafar si bevem aigua o mengem aliments bruts, contaminats amb un microbi que es diu Vibrio solerae. Fa venir molta diarrea i vòmits i si no es cura ràpidament pot fer que una persona perdi molta aigua i es fiqui molt malalta. Gràcies a la informació que ens va donar l'epidemiòleg i la informació que vam extreure de l'arxiu municipal, hem descobert que les epidèmies que han afectat el Masnou són la verola, el xerrampió, el còlera, el tifus, la grip espanyola i la Covid-19. És important conèixer les epidèmies del Masnou perquè ens ajuden a entendre com vivien abans, com van afrontar les malalties i com aquestes experiències han servit per millorar la salut i la prevenció avui dia. I a vegades, tot i que no ens sembla molt llunyà i que ha passat molt de temps, és important conèixer-ho perquè forma part de la història del Masnou. En aquestes drassanes es construïen unes 38 naus de la dita carrera d'Amèrica, més les que es feien al servei de cabotatge. Pot semblar poc si ho comparem amb els més de 400 vaixells propietat de masnovins o comandats per ells, però hem de tenir en compte que el procés de construir vaixells era llarg. Qui treballava a les drassanes? Els mestres d'aixa. Cal fer esment dels mestres d'aixa que hi va haver a les nostres 4 drassanes.
dels quals no sabem sempre els noms. Els Colomer Corell eren mestres d'aixa a les nostres drassanes. La drassana on treballaven era la que hi havia enfront de la plaça de la Llibertat i vivien en la mateixa plaça. Els deien de Can Corbes, perquè ja que la seva feina bàsica era corbar les fustes que configurarien el casc dels vaixells. Els calafats. Eren els encarregats de calafatejar els nous vaixells sorgits de les drassanes, o sigui, impermeabilitzar les drassanes. Se'n compten 4 de calafats. Els boters, molt necessaris no sols per al transport del vi, sinó també d'altres mercaderies. N'hi havia 4 a mitjans del segle XIX. Les fàbriques de veles. A mitjans del segle XIX n'hi havia 2. La Marina Mercant del Masnou arrenca al segle XVIII, però fou al segle XIX, segle d'or de la Marina de Vela catalana, quan el Masnou va arribar a tenir més de 400 vaixells de l'Edita Carrer d'Amèrica i que foren comandats per quasi 800 capitans. Tants eren els capitans per una població a l'entorn de 4.000 ànimes que deien que més que un poble, el Masnou era una república de marins. La vila del Masnou va créixer en població econòmicament. Molts masnovins vivien gràcies a treballar en els diferents oficis relacionats amb les drassanes o gràcies als negocis que van sorgir de la construcció dels vaixells o del comerç amb Amèrica. Les 4 entitats que hem investigat es van fundar entre finals del segle XIX i la primera meitat del segle XX. El Casino del Masnou, fundat el 1875 en l'antic Mas Can Fontellís, és una entitat cultural, social i esportiva. L'edifici combina estil gòtic, neoclàssic, modernista, amb espais destacats com la rotonda i el teatre. El 1904 es va inaugurar la sala de festes i la sala de teatre, com a societat recreativa. El Casinet, fundat a 1881 pels liberals dels Masnou per promoure la convivència i l'oci evitant la política i la religió, és un edifici emblemàtic d'espectacles i activitats culturals. L'Orfeó Masnoví, fundat el 1928 amb el suport de Lluís Millet, era en cor vinculat al Casinet. Va debutar aquell any i va participar en trobades importants com la de Montjuïc a 1928 i la benedicció de la seva senyera al 1930. Dirigit per diversos mestres, va tenir una primera etapa breu fins al 1964 i una segona molt activa des del 1946, arribant a 90 cantaires al 1949. Es va dissoldre definitivament el 1952 per motius econòmics, però va deixar una gran empremta en la vida musical i cultural del Masnou. La Calàndria, fundada el 1906 com una societat de mutu auxili, és un símbol cultural del Masnou. Inicialment van construir un edifici circular anomenat el Circ, per a balls, cinema i espectacles. Les primeres projeccions daten de 1910, però el cinema oficialment va començar el 1914 en la compra d'un aparell cinematogràfic. Les entrades costaven 15 cèntims pels socis i 20 pels no socis. Davant l'obsolència de l'edifici original, el 1951 es va inaugurar el nou local, que encara avui acull el cinema La Calàndria, modernitzat però amb una llarga trajectòria històrica. Avui us parlarem de les mines d'aigua del Masnou, un tema poc conegut, però molt important pel nostre poble. Les mines van ser essencials per portar aigua als habitants del Masnou i van permetre el creixement i l'evolució del poble. Una mina d'aigua és un túnel estret sota terra que portava l'aigua des de les muntanyes fins a les cases. L'aigua sortia per un safareig, un petit lloc per recollir l'aigua als patis de les cases. Per mesurar l'aigua utilitzant una unitat anomenada ploma d'aigua. Com més pagaves, més aigua tenies. Al Masnou hi havia 28 galeries subterrànies i 27 quilòmetres sota terra que portaven aigua a tot el poble. Les primeres mines es van construir al segle XVIII, quan la gent vivia del camp i del mar i no tenien ni aigua ni electricitat. Al segle XIX, amb el creixement del poble, es van construir moltes més mines. Però al segle XX, quan va arribar l'aigua canalitzada, moltes mines es van deixar d'utilitzar. Algunes de les mines més conegudes eren la mina de Can Teixidor, la mina Malet i la mina Cresta. L'any 1877 es va construir una fàbrica anomenada Cal Soberano, també coneguda com Maristany Hermanos. Allà moltes dones treballaven teixint veles per a vaixells, sacs i lones. Aquesta fàbrica va ser molt important per al poble durant molts anys. L'any 1954, un matrimoni que es deia Domènech i Jiménez va començar una petita fàbrica tèxtil al carrer Flors i Calcat,
Cap al 1960 van traslladar aquesta fàbrica on abans hi havia Cal Soberano. Aquesta nova fàbrica es dedicava a fer teixits per a roba interior i banyadors. Naixement de la plaça nova de les Dones del Tèxtil, 2019. Després, el lloc va quedar buit durant uns anys i l'any 2019 l'Ajuntament del Masnou va decidir construir una nova plaça per al poble, la plaça nova de les Dones del Tèxtil, en homenatge a totes les dones que havien treballat a les fàbriques tèxtils del poble. L'antic escorxador del Masnou. L'escorxador era un lloc on es portaven els animals per ser sacrificats i així obtenir carn per vendre al poble. Avui dia, al mateix lloc on hi havia l'escorxador, hi trobem el mercat del Masnou. El mercat del Masnou es feia a la platja, però l'any 1847, quan van construir el tren, l'alcalde va proposar moure el mercat a un altre lloc. Les Escolàpies, el 6 d'abril de 1852, Paula Montal va arribar al Masnou i va crear una escola perquè les nenes poguessin aprendre igual que els nens, perquè llavors no era normal que les nenes anessin a l'escola. Avui us volem parlar d'un personatge molt important per al nostre poble i també per la música catalana, Lluís Millet i Pagès. Lluís Millet va néixer al Masnou l'any 1867 i des de ben petit sempre va estar envoltat de música. Va arribar a ser músic i director de cor molt important, però sobretot és conegut per ser el fundador de l'Orfeó Català i per impulsar la construcció del Palau de la Música Catalana. El Masnou, amb una gran activitat comercial i marítima, va formar part d'un moment de gran efecte cultural a Catalunya, influenciat per la Renaixença al modernisme. Lluís Millet, immers en aquest ambient cultural i musical, va impulsar la creació de l'Orfeó Català i va promoure el moviment coral, inclòs el Masnou. Tot i les dificultats, el seu llegat va ser fonamental per mantenir viva la cultura i identitat catalana durant els moments més difícils. I quin llegat cultural ens ha deixat Lluís Millet? Lluís Millet va ser una persona molt important per la cultura del nostre país, sobretot per la música catalana. Ell volia que la música arribés a tothom, no només a la gent rica o als músics professionals. Per això va fundar l'Orfeó Català, un cor que volia fer cantar la gent en català i recuperar cançons antigues que ja no es cantaven. Avui en dia l'Orfeó encara existeix i és un símbol cultural molt important de Catalunya. També va ensenyar a molts joves a estimar la música i cultura catalana. I gràcies a ell es van crear molts cors populars a tot arreu. En resum, què va fer que la música formés part de la vida de la gent i ajudés a mantenir viva la nostra llengua i identitat? Can Malet és un edifici molt important per Masnou perquè és un casal d'avis que ajuda la gent gran. També volem que tots els que esteu aquí conegueu més sobre la història d'aquesta masia. Perquè us feu una idea, on ara hi ha Masnou, abans no hi havia res i es van anar construint masies ben protegides properes a la platja i a partir del 1812 el poble va poder escollir l'alcalde, encara que Masnou no es va independitzar de Teià fins al 1825. Can Malet va ser el primer edifici del Masnou. Masies com la de Can Malet van fer que la gent comencés a viure a la zona on ara és Masnou, per això és important. El Masnou va incorporar el barri d'Ocata i més tard, el 1846, el barri de l'Ella de Mar. Per acabar, la masia segueix sent una construcció important del Masnou. Personatges treballats. Miquel Villar i Bassols. Qui va ser? Va néixer el 1901 a Barcelona i va morir el 1988 al Masnou. Va ser un pintor molt famós i va fer un munt d'exposicions, guanyant molts premis. Miquel Villar i el Masnou. Algunes de les seves pintures estaven inspirades en pobles del Maresme com el Masnou. L'any 1961, l'Ajuntament del Masnou posà el seu nom a un carrer del pintor Villar. Salvador Maristanyes Ansat. Qui va ser? Va ser un capità de vaixell català que va viatjar a la Xina, l'Índia i el Pacífic. Joaquim Cusí i Fortunet. Va desenvolupar la preparació d'una pomada oftàlmica que va tenir una àmplia difusió i li va permetre crear una empresa farmacèutica familiar especialitzada en productes oftàlmics, els laboratoris Cusí. Jordi Pericot i Canaleta.
Ha estat professor universitari i un gran pedagog dels seus alumnes. I és un gran artista. A Masnou hi ha l'Espai d'Art Cinètic Jordi Pericot 2011 i exposa una col·lecció única. Després d'aquest passeig per la història que ens han obsequiat els vostres representants, un gran aplaudiment per tots ells. Jo crec que avui ens hem de felicitar perquè Déu-n'hi-do la feina que heu fet, el treball que heu fet, el nivell que teniu de coneixement de la nostra història, la història del Masnou, perquè és molt important conèixer la història. Conèixer la història ens permet, doncs, conèixer millor el moment que vivim, el present, i també treballar pels propers anys per millorar el nostre poble. Per tant, comptem amb vosaltres, amb aquesta generació que pugeu, d'aquests sisens de primària al Masnou, que segurament entre tots, sobretot vosaltres, farem un Masnou millor. Per tant, felicitar-vos a tots plegats.